Sharkon ha dut a terme l'organització del segon concurs de microrelats en català en Twitter al Sant Jordi 2012. A l'estand Sant Feliu Innova es va fer l'entrega de premis. És una iniciativa que va sortir en el marc de la Setmana per la Llengua, de la qual ja se n'han celebrat moltes edicions, aquesta és la 12ª, i pensant en activitats que poguessin d'alguna vegada donar la mà a la tradició de Sant Jordi en les noves tecnologies, se li va acudir a més d'un el poder fer un concurs de microrelats a Twitter. Hi ha molts concurs, molts premis de relats on la gent, com de tota la vida, amb l'extensió de sempre. Fer-ho mitjançant Twitter et fa limitat. Tot allò que vols dir, un microrelat en 140 caràcters. I això no és pas tan fàcil. Un repte, perquè quan tens una idea d'aquest tipus, la gràcia que té el Twitter és que això justament ho has de fer amb 140 paraules, que es pugui entendre per part de tothom, que sigui curt, que tingui sentit i que rutlli. I això, és més una dificultat que una facilitat, però en qualsevol cas té molta gràcia. El dissabte, a la tarda, es van atorgar els premis dels guanyadors. El jurat composat per dos components de l'Ajuntament de Sant Feliu, dos components de l'associació Sharkon i també una component de la seu de UOC de Sant Feliu, vam estar deliberant. Sempre que participes en un concurs tens ganes de guanyar. El que no t'esperes mai, o que guanyis el primer premi. Això, quan vaig saber que havia guanyat, pensava, estaràs en tercer, quart, cinquè. I, clar, sempre fa il·lusió. D'on ve? On deu anar? M'agrada. S'ha adonat que el miro? Em mira, estem fets l'un per l'altre. Propera parada, Sant Feliu. Sí,